Comencem nova comunitat Nightlife al Digital Hits. Com cada setmana tenim reportatges de discoteca i en el cas d'avui un reportatge no ben bé de discoteca. Tinc aquí l'Arnau Vila, que és l'encarregat de la festa del Digital Hits. Arnau, com estem? Què tal? Què tal? Molt bé. Setmana especial avui, tenim reportatge molt esperat per a la gent que ens segueix i que ens ho demana a través del nostre Facebook, reportatge a Cassà de la Selva. Delirio Group Festival, vam assistir en aquest festival, un festival interessant, diferent, comentat per dones, i no és que es vegi gaire això. Exacte, però aquí ho explico aquesta gent, almenys. Però, evidentment, nosaltres hi vam assistir, i ara veurem el resultat tot seguit. Exacte, un festival, el Girls DJ On Tour, comandat per 3 dones DJs de les millors actualment en el panorama del món de la música de ball i també de la música house. 3 dones importants que van actuar a l'escenari del pavelló de Cassà de la Selva, que es va convertir tot ell en una discoteca allà a la localitat de Cassà de la Selva, a Girona. Arnau, quines són aquestes DJs? Estem parlant de Luxury DJ, Sofia DJ i Lady Evelyn, que totes tres formen un equip impressionant. Des d'aquí la saludem. Exacte, en especial també la Lady Evelyn, que és de les comarques de Girona i que sabem que espera amb molt d'entusiasme aquest reportatge. Evidentment, des del Digital Hits anirem seguint tota aquesta informació de festivals que puguin anar fent a les nostres comarques. Aquest és el resultat, si el podem anar veient, perquè és impressionant, eh? Impressionant. Una festa, recordem abans, Arnau, si permets, una festa presentada per la nostra companya Ruth Segel, que va animar aquesta festa com Déu mana, una festa importantíssima que va tenir lloc al pavelló de Cassà de la Selva i que, com no, des del Digital Hits i la comunitat Nightlife no hi podíem faltar. Aquest és el resultat. Delirio Group, arriba la revolució femenina a la cabina! Les noies són comandades amb una nau i som les que manem. DJ Luxury, DJ Evelyn i Sofia des de Madrid. Estem aquí. Bona nit, Digital Hit de Girona. I love you! Festival, DJ, Luxury, dissabte 9 d'octubre, pavelló de Cassà, DJ, Lady, Evelyn, the vamos of the song, Sofia, DJ, Deliria, Girls, DJ, on tour, I love you, Digital Hits.
actuado, pero he traído a las mejores chicas de Barcelona para todos vosotros y espero que os hayan gustado. Gracias a mi hermana, ¿vale? Os quiero. I love you. It takes me impressionant la festa que ens portaven el Girls DJ on Tour al pavelló de Cassà de la Selva de Lídia Group amb aquesta gran festa que heu pogut veure en aquest reportatge, si més no diferent dels que us tenim acostumats, si més no a la nostra comunitat Nightlife del Digital Hits. 30.000 watts de so, 100.000 watts de llum són els que van il·luminar el pavelló de Cassà de la Selva, un gran festival amb Delira Group. Exacte, un reportatge que l'hem passat més amb imatges, amb el contingut explícit del que es va poder viure en aquest pavelló, amb aquestes tres grans DJs que ens van atendre també al Digital Hits i que ens van explicar una miqueta com anava i com va anar aquesta festa, perquè recordem que el nostre equip hi va anar-hi a finals, ja al final d'aquesta festa, quan ja s'estava acabant. Per tant, hem pogut veure un punt de vista i una valoració molt bona del que ha estat aquest festival únic, el primer que s'ha fet d'aquestes característiques a les nostres comarques, a les comarques de Girona, i esperem, Arnau, des de la comunitat Nightlife del Digital Hits, anar seguint festes com aquesta. El més interessant és que no cal que sigui en una discoteca, pot ser en qualsevol pavelló, que la festa sempre està garantida, eh? Exacte, gent de les comarques de Girona, a qualsevol pavelló pot aparèixer un dia com un altre una festa com aquesta, sí, sí, que és el Deliria Group amb el Girl DJs on Tour. Aquest cop, però, a Cassà de la Selva. Arnau, moltes gràcies. Una setmana més a la nostra comunitat Nightlife. Ens veiem després. Fins ara. A la petició de la setmana. Fem una curtíssima pausa per a la publicitat aquí al Digital Hits. Tornem de seguida amb molts més continguts. Tenim el número 1 de la setmana, també les notícies musicals d'aquests últims 7 dies i, com no, les peticions que ens heu fet arribar a través de les nostres vies de contacte. Tornem de seguida aquí al magazín musical i dos. Fins ara mateix. Fins ara.